L'arribada de Youba Sissoko a Mallorca després d'assolir la classificació per als Jocs Olímpics ha estat plena d'emocions i també de música. Després de saludar els amics i la família amb llàgrimes als ulls, el boxejador s'ha unit a son pare per tocar un instrument típic del Senegal, el seu país d'origen. Uno se queda sin palabras, de verdad ha sido un camino duro, pero al final la recompensa ha merecido la pena y muy contento sobre todo. Sissoko, que competeix en la categoria de manco de 69 quilos, va aconseguir la plaça olímpica després de quedar tercer al preolímpic de la ciutat veneçolana de Vargas. El mallorquí se jugava tot davant l'Índigo Jan Neraj, a qui va guanyar en 3 assalts. Lo vivimos con muchos nervios, tanto mi equipo, mi familia, mis seres queridos, todo lo vivimos con mucho nervio porque estábamos a un paso de conseguirlo todo o perderlo todo. Y bueno, al final, gracias a Dios, ha salido bien. A Youba Sissoko no li basta haver aconseguit la classificació. Viatjarà a Rio amb un objectiu clar. Tanto yo como mi compañero vamos a luchar por la medalla. Sabemos que hay posibilidades porque durante 4 o 5 años nos hemos enfrentado con lo mejor del mundo y estamos ahí arriba, o sea que se puede conseguir. 68 anys després de la participació olímpica de Jim Oliver, la boxa balear tornarà a estar representada uns jocs gràcies a Youba Sissoko.